L'alcalde de Tarragona recolzarà sempre a la Guàrdia Urbana, sempre en la seva tasca, sempre sense cap mena de dubte. Saben vostè per què des de fa més de 150 anys la Guàrdia Urbana es diu Guàrdia Urbana i no es diu policia local com en alguns altres llocs? Cosa que està molt bé també, però per què? Perquè des de la seva fundació tenia l'objectiu de ser guàrdia, és a dir, cura i custòdia urbana de la ciutat. I aquesta és la tasca que nosaltres li demanem que exerceixi la Guàrdia Urbana. I ho fa amb un nivell de professionalitat i excel·lència enormes. Enormes, els hi puc assegurar. I conec els seus sacrificis. I quan per Cap d'Any, per l'any de Cap d'Any, tots estem celebrant a casa nostra, amb les famílies, al Cap d'Any, molts agents de la Guàrdia Urbana estan al servei de la ciutat. També bombers, també Mossos d'Esquadra, també urgències. I cal tenir un respecte enorme i infinit per a aquests treballadors i treballadores del servei públic. I l'alcalde de Tarragona ho farà sempre. Ho fem amb tots els funcionaris, com hem dit, facilitar la defensa. És evident que ens posem a la seva disposició a càrrec de la sempre estarem amb el servei, amb la tasca continuada de la Guàrdia Urbana i no dubtarem ni un moment, i més, evidentment, i especialment si ens ho demanen els propis serveis.